Esquerra ja ha engegat la maquinària de cara a les properes municipals amb la constitució de la seva comissió electoral. Es tracta de les tres persones que han de coordinar la llista, el programa i l'estratègia de la propera campanya. Els responsables són Pere Sàbat, Manel Muñoz i Albert Safra. El candidat Pep Calar comentava que en el decurs de l'assemblea, que es va celebrar el cap de setmana, es va fer balanç de la tasca realitzada a nivell municipal fins ara. En aquest sentit, es va valorar positivament el volum de propostes presentades a l'Ajuntament i també el reconeixement d'aquesta tasca per part de la ciutadania. Així que l'ART apunta que la intenció és continuar treballant en aquest sentit el que queda de l'actual mandat municipal, fent propostes en positiu per tal de tirar endavant l'Ajuntament. La intenció en el futur immediat, que també és l'altra part que vaig exposar, és seguir en aquesta línia, de manera que fins a eleccions, i després esperem poder continuar a l'Ajuntament i poder seguir treballant d'igual o més mesura, doncs és la de continuar precisament amb aquesta línia, no? La de fer propostes en positiu, constructives, i intentar facilitar que l'Ajuntament pugui tirar endavant la seva feina del dia a dia. De fet, Calart explica que des d'Esquerra consideren que, tenint en compte que abans d'arribar a les municipals hi ha eleccions al Parlament, s'ha de començar a treballar per tenir temps d'encarar els dos processos amb garanties. Perquè tot seguit entrarem també en una campanya al Parlament de Catalunya i, per tant, hem de simultanejar les dues feines, la feina de territori pel que fa a la campanya al Parlament de Catalunya amb la que se solapa amb els municipals ja poc després l'any que ve, no? Per tant, sí que és veritat que falta molt de temps, però sí que volem anar treballant perquè en el moment que tinguem les dues feines alhora siguem capaços de dur-les a terme de manera efectiva. I això vol dir que properament començarem ja a mantenir reunions de cara a una d'aquestes tres àrees principals, la de llista, la de programa i la d'estratègia. Sobretot aquesta última és la que primer s'ha de concretar i ha de començar a treballar per poder anar fent, sense pressa però sense pausa, doncs, aquest treball. El candidat d'Esquerra comenta també que al llarg dels mesos de gener i febrer el Partit Republicà ha estat escollint els caps de llista als municipis de més de 20.000 habitants, precisament amb la voluntat de començar a treballar a nivell municipal. I avui és divendres.